continuen demostrant que és molt fàcil de llegir. Gràcies al nostre aparador infantil que obri les seues portes de bat a bat per a ensenyar-nos com d'important és llegir per a descobrir el món. I esta vegada entrem en el món dels hospitals. Qui no ha estat en un hospital? Doncs el primer dia de la vostra vida el passareu en un hospital. Però no vos volem fer patir, ni parar de ferides, simplement de com d'important és l'hospital per a conèixer el nostre cos, el cos humà. Així, a l'agència, tenim molts llibres que vos ajudaran a conèixer com sou per dins i per fora, com són els metges, com són els pediatres i els especialistes que ens ajuden, i com és el cos humà en el seu interior. Ja veureu que l'aventura d'este aparador és super divertida. I podem trobar també aquestes infermeres que ens ajuden a curar-nos. Quantes vegades heu anat al centre de salut i vos han curat perquè tingut la cama coixeta o perquè no vos trobàveu bé. Sempre tenim al nostre abast els infermers i a les infermeres. Elles curen el cos humà. Ja vos dic, mireu, amics i amiguetes, el que tenim. Parlarem d'ossos, parlarem de cap, parlarem també dels músculs que són molt importants del nostre cervell. Serà superdivertit descobrir este aparador infantil.